El PSM de Sa Pobla assumeix el seu paper com a oposició a l'Ajuntament, però no renuncia al pacte signat amb els seus exsocis de govern l'any 2007. Després de ser expulsat fa 3 dies, Sebastià Gallardo diu que el seu partit es manté obert a donar suport a l'equip de govern, ara en minoria, sempre que es respectin aquests principis. Precisament, Gallardo creu que la seva destitució s'ha produït per haver exigit l'estricte compliment del pacte postelectoral signat amb Independents per Sa Pobla i el PSIC-PSOE. Davant de la seva fermesa, assegura que el batle va decidir retirar-li la confiança i rompre el pacte tripartit. Davant d'aquesta fermesa i davant l'exigència que s'acomplissin els pactes que teníem signats perquè pensàvem que hi havia una sèrie de qüestions que s'estaven incomplint i altres que ja tocaven complir-se i encara estaven pendents, davant d'això, des de l'Independents i el PSOE s'han estimat més treure-mos del govern que no complir el pacte.